Bon dia, Catalunya! Avui és un dia molt especial. No, és que l'Albert m'ha preparat el guió perquè un cop més no l'he fet jo. Bon dia, Catalunya. Avui és un dia superespecial per nosaltres, sobretot per l'Albert, perquè per primera vegada coneixerà el meu nòvio, l'Unai. Portem quants mesos? 4. Que mono. 4 mesos junts i encara no s'havien conegut amb qui puc considerar el meu ex. Jo sóc l'ex, És la meva relació més llarga, la de l'Albert, i fins i tot la més tòxica, perquè es basa en els diners que cobrem per fer aquest podcast, si no, no ens veiem. Bueno. Claro, i perquè ens escrivim cada dia, i jo tinc la seva UBI. Ja, això és bastant fort. Te la mires? Sí, de tant en tant. Però igual que tinc la UBI d'un nòvio meu, i de tant en tant li miro també, i penso, què està fent aquí? I no, ni ens liem mai ni res, però jo li miro l'ull i penso, serà guarra, m'està posant els cuernos. Bueno, estic supercontenta que el nostre nivell d'oversharing estigui arribant a aquests límits i haguem de gravar i publicar a internet al moment al qual conec el teu nòvio. En plan, això és de puta loca. De fet, estic superemocionat per tenir un fill i... Això no té res a veure, però l'Albert tenia aquesta necessitat No, encara no. Tinc la necessitat de tenir un fill i sobreexposar-lo a xarxes per guanyar diners i ser la Bon Rage. Jo també faria això, de veritat. És que, explotació. I també vull comentar una cosa. Estic buscant clínica per donar semen. El guió hi posa gay donar semen. Perquè el meu somni és anar pel metro i trobar-me una parella de lesbianes. Metros perder, tia, i que el perder sigui el meu fill perdut, que jo vagi donar semen un dia i de cop i volta 5 anys més tard trobi un mini Albert pel metro d'una parella de bolleres. I a sobre sortirà gay. Sortirà hipergay. Modificat el teu ADN. Tia, del meu ADN només pot sortir una persona sense cap mena de pronom. Parlant de gais, bueno, podria entrar a l'Unai, no? Que entre la hetera. Un dels motius pels quals som aquí és perquè creu la Gala que el seu nòvio és una mica gay. Per això hem vingut a comprovar que no, amb mi, perquè jo soc la persona més gay del planeta. Potser ens mengem la boca, Unai, al final del capítol. L'objectiu d'aquí és que l'Unai, o sigui, l'Albert li tiri la canya a l'Unai i jo saber si el meu nòvio és sexual. Clar, hem d'incomodar-lo. No, és broma, No sé si és broma. Vale. Vete, t'apropo el micro. Sí, has de parlar més a prop. Per primera vegada hem portat algú que el seu imperi romà és és l'imperi romà de debò. No és l'imperi. Bé, que parlis al micro. Vale. Has de parlar fort i al micro. No és l'imperi romà. Ah, no? I per què? I què és? Roma general. Però perquè tots els homes necessitem tenir una autista amb la que enganxar-nos. Però espera't, una pregunta. Llavors, tot Roma en general vol dir que la Roma... No vols parlar d'això, t'ho dic en sèrio. No, només una pregunta ràpida. Vol dir que Roma, en plan, ara mateix... Roma ara mateix. Olora malament i està molt bruta. Que asco. Llavors no t'agrada Roma d'ara? No. Hola. No, tia, només és friqui. Només la Roma de l'any de la Kika? Sí. En plan Coliseo... De la que em puc inventar la meitat de coses. Segur que m'explica un pil de coses i s'ho inventa tot. Clar. Tens algun dato random de Roma que em puguis dir ara mateix? Sí, els emperadors sempre es follaven les seves germanes. Que asco. I eren gais? Hi havia gais? Sí. Clar, tia, però això és evident. Ja, però dic, en plan... La meitat dels natal. Però molt gais. Molt. Tio, sí. Home, era Mega herència gais. grega i els grecs. Es follaven els Clar. seus deixebles. Si jo vaig fer el TDR sobre això... És que... Vale. Bueno, estic rodejada d'homes que per algun motiu saben coses sobre Roma, perquè tu vas fer el treball de recerca sobre Roma. No, jo vaig fer el treball de... Estàs sorda. Vaig fer el treball de recerca sobre Calma. sobre parafílies sexuals. Vale, Què? bueno. Llavors vaig Això fer que té a veure amb Grècia. Jo què sé. Perquè vaig fer la història de la pedofília. Per què li fa gràcia? No, de veritat, en plan, vaig fer la història de la pedofília i la pederàstia. I pues, tot lo de los griegos que se follaban a sus deixebles i tot això. I jo així... L'elefant de la barbita. Que es lefava... Bueno, feia unes coses. No dic No me recordo, però recordo algo de l'EFA. En plan, jo recordo que la l'EFA era com molt important i sempre ha sigut com superimportant. Sí, com molt, en plan, sobretot a tribus i coses així, era com... És com molt important perquè és... No sé com dir-ho, tipus que... No me'n recordo, és que no vull liar-la, da igual. Algo que se la bevien, bueno. I jo pensava, sí soy. Bueno, continuem. T'hem fet una sèrie de preguntes molt divertides que no tenen cap mena de sentit. No, primer d'exposar els motius... Estàvem parlant d'homosexuals i jo necessito exposar els motius de per què el Per això, primer de tot, parla de per què creus que l'Unai és gay. Vale, primer de tot, un dia jo li vaig passar una foto del cul de l'Unai a l'Albert i l'Albert em va dir que era culo de nútria.
que després desenvoluparem quins tipus de gais hi ha, perquè no serà el moment, no? No, ara no. És el fil conductor d'aquest capítol és desenvolupar el tipus de gais que hi ha i per què el monòvio és nutri. Sí, bàsicament això és el títol de tot. M'obliga a fer-li l'esquincare cada dia, es fa més l'esquincare ell que jo. Vale, una pregunta. Clar, tu ves dient coses, però jo vaig indagant, vale? Quin tipus de skincare és? No sé, massatge, a mi m'és igual. Un massatge només? És que està bé. Però, en plan, què te posa? Què li poses? Jo què sé, em diu, aquest producte fa això. No ho fa, perquè mira, però bueno. És tan dolent, és tan dolent. Jo compro... 40 euros una puta crema, eh? No ho sé, 41. Per això, una. 4 cremes a la cara. La meva cara ara mateix porta quant? Jo què sé, no vull saber-ho. 120 euros així, segur. Porta bastant. És que és la mitjana d'un skincare. A veure. Ja, doncs això, jo compro Effaclar de la Roche-Posay. I tot de la Roche-Posay. Llavors, en plan, no és lo típic de mascaretes, en plan cutres. No, és en plan... Que em faci, a mi m'és igual. És cremes en sèrio, amb retinol. I per què t'agrada fer-t'ho? No sé. Jo me dejo. Així, skincare, porfa. Skincare, porfita. Així, sí. L'estimo. I em preparo i em quedo estirat. I te poses algo? No, a les ulleres, i així, cap amunt i ja està. Ah, vale. Que mono. A veure, jo ho he llegit i he dit, què està passant? Vale, un dia estava tornant a l'Unai de la dutxa i em vaig amagar, perquè hi ha 2 lavabos, però em vaig amagar a l'altre lavabo. I vaig pensar, soc la millor, susto, divertida, així so crazy. I de cop li fot un susto i fa, i es tapa així. Tia, i jo vaig pensar, què? Gay, directament. Anava pel passadís, que està tot fos, i de sobte em foten un berrido que no m'ho ha fet mai, no m'ho esperava. Però per què et vas tapar les tetes i el xotxo? No sé la interacció principal. Ah, vale. Protecció dels òrgans principals. Ah, vale. Les tetes. Clar. Unai, el micro cap a l'audio. Ah, vale. Ha d'estar el més a prop possible. Vale. Així. No, així no, que s'ho veràs tot. Da igual, ho farà. És profe. Sí. Però no només és profe, De rapàs normal. profe d'anglès. Això és molt gay. Sap idiomes. Quants idiomes parles? Com 5. No, bueno, Quins? 4. Català, castellà, anglès, francès i portuguès. I hetero. Portuguès no tinc títol. I pares portuguès. En plan, la cançó del Tuarao. La saps traduir? Si me la miro la lletra, no ho sé. Anana pensa. Això no s'entén. Tuarao, ti amo, m'encau. No, això. Oh. Jo era un TikTok. Sí, per això. No està en portuguès. A mi em surten els... És que a mi els vídeos brasileños que em surten són de micos que es queden enrampats a la llum elèctrica. Què? No. Sí. Li fan una cosa. Que mono. Una altra cosa que simplement és que llueix gay i l'última és aquesta. A veure. Així llueix la seva agenda. Ho he fet jo. Si ho ha fet A veure, ell. Si ho ha justifica fet la teva ell. resposta. No, si ho No ha he fet dit, ell. treballo en una acadèmia d'anglès on només som 2 homes. I l'altre és gay. No, bueno, és molt gran, té 40 Què té a anys. veure? No hi ha gais grans? Sí, bueno. Sabrà, Sí, treballant. no, depèn on hagin viscut. Després... Què? Després et faig l'esquema i classifiques aquest home dintre de l'esquema quin tipus de gay Em és. sembla. Llavors, això de ser profe d'anglès a mi m'ha sorprès molt, però només ets profe d'anglès, no ets profe, per exemple, de català. No. Simplement si no sap anglès. escriure. Ah, és veritat. Ni parlar. Tot i que tens lletra una mica d'homosexual, Veus? Això... No, això és cosa de que a mi em van forçar molt a fer els quadernets de gramàtica aquells, la lletra lligada. Això els gais no ho han de fer. Llavors és un punt a favor i a la vegada en contra. Perquè jo com a... Jo als estius tenia com 3 o 4 llibrets de lletra per No, fer. tractat, I de sumes. explotar. I de... I tu feia fer això? Paper la mama. Jo he après les taules de multiplicar a llàgrimes. Totes les mares ho han fet, totes les mares et diuen quan és 2 per 3? I ho dius malament. 2 per 3. A mi no m'ha fet passar aquest mal. Però perquè ma mare ja sabia que jo era de lletres. A mi li sudava el rabo. Tonta, de lletres no, tonta. I jo, tia, que sóc de pintar, molt No, però pintar-se. què era? Perquè mai, jo penso que també fas lletres, però... Faig comunicació. Vale, que és humanitat. Sí, pensava que fes. No, faig comunicació visual, que és encara pitjor. Ah, no, això encara es respecta. De què, tia, si us Però fer si ell fa TikToks? putes fotos i fer TikToks i Això, get ready with me. Però el que està estudiant té sentit amb el que vol, amb el que està fent. Comuniques audiovisualment. Jo m'obriré un Això no ho OnlyFans. sabeu, l'Unai fa enginyeria aeroespacial. Per tant, Clar, bàsicament és com que no sap fer res, però llueix que sí pel nom de la carrera, però ni sap fer cases, ni sap hackejar l'HBO, no sap fer res. Què m'agrada programar? però què fas exactament? Què polles és Res, i això? avions. Saps què és l'11S? 11 de setembre? Sí. Pues, 2.
Ah, vale. No, això. Però, i tu no Manda saps... huevos que estigui planificant un atac terrorista. Ja. Però tu no sabries dir alguna divertit d'enginyeria en plan, pues fem Hi ha una cosa... coets. Sí, bueno, no m'agrada. Fem cotxe, jo faig un cotxe. Estic en un equip que fa un cotxe. Fórmula 1. Petitó. No, tia. És molt Però fort, fes això. a part de les assignatures, en plan, no fa per què. Que em donen crèdit, Ah, vale. Pensava que era en plan... No, Però pensava que era en plan amb els seus amics, que era pitjor. no, amb gent de la universitat. Però llavors, a veure... És com la colla de replegats de la UAB, però en comptes de fer castells arruïnats... Feu fórmules. Quina por em fa passar per davant de la colla dels castellers de la UAB, Els castellers... Es cauen? No, jo és que mai els he Són els vist... millors. Però s'han de caure també. Ah, sí? Això vol dir que no arrisquen. Si Qui no cauen. arrisca no pisca. Tia, jo quan torno de la piscina i me'ls trobo sempre penso, i per què no estan fent castells? S'estan liant entre ells. Ja, és que quan vaig mai els he vist fer un castell, sempre estan xerrant. I penso, és tan fort. I a vegades passo per allà davant, saps allò de que del clip aquell que tenim de els castellers follen entre tots i que te miren en plan, ets tu la del vídeo perquè s'ha passat per totes Però les és que colles s'ofenen perquè és castelleres. veritat, ho sap tothom. Ho sap Que gay. tothom, a totes les És de colles, Vilafranca, a totes les colles universitàries de Castellers. I a totes les colles no universitàries. Tot el que sigui una agrupació de gent catalana folla entre tots. El cau. És que tinc la tentació... No, el cau s'enfada molt, no pots dir res del cau. El cau me la pela. No, polla al cau, segura. I això ja ho vam dir en un capítol. Si tu tens una parella... Del cau? No, si tu tens una parella i llavors vas al cau, però la teva parella no és del cau, saps que aquella persona té una parella al cau. Hi ha el nòvio normal i el nòvio del cau. Sí. Això és com los Sims. Jo volia preguntar una cosa. No ho entenc. Jo tampoc. Que vulguis. Que t'apropis el micro a la boca. Veus? No és tan gay, Ja, no saps parlar amb un micro. Això és molt de gay. No tiris cap ron. No, anava a fer... Ara sí, s'escolta. Això sí, espero que no. Espera. Ai, jo tenia Com una et dutxes? pregunta. Perquè hi ha aquesta pregunta. Vale, Amb aigua. No, vale, fem les preguntes, da igual. Què vas pensar quan vas conèixer la Quinta Gàlens? Venia vestida com un doctor. Portava com una samarreta molt blanca i uns pantalons molt blancs. Era molt raro. Portar uns pantalons de samarreta de l'Urba. La de l'Urba. Això ho porten els metges. Va ser aquest pensament. Tal qual. Tia, és que em fan tanta por els tios. Bueno, No, però que jo li dic què vas pensar de mi, no de com... clar, no de com anaves. No, meu, que m'he de preguntar el primer pensament. Vale, No, que pues t'ha el dit segon. jazz. Com va ser, rotllo, la primera cita que vau conèixer en persona? Què vau fer? Què vam fer? Ui! Tenia examen, jo tenia un No, examen. mira, I hi ha prioritats. passo. Hi ha prioritats. A veure, Passo. Vam anar a estudiar. Tenia Jo no, examen. perquè jo ja havia acabat. Però jo no. Jo acabava el 26 de Vam juny. quedar, tia. tia, era aquell dia que jo estava anant amb tren i parlàvem per... Sí, no seguirem desenvolupant. Vale. Però va posar-se a estudiar a la puta biblioteca Informàtica. de la UPC. Me la pela. A Castelldefels. Em va donar un paper escrit i encara el tinc. Imagina si soc romàntic. Era un examen mal fet. Era un què? Examen mal fet. Para de romantitzar-ho tot. És que... Ai, para de ser hetero. Per què? Perquè ho desromantitzes tot. No té res de romàntic. Ens vam donar el primer petó davant un puto KFC. Qué bonito, tío. Oh, que sí. Qué fuerte, chicos. Ah. Vale, què vas pensar de mi, de la meva personalitat, tio? Què vas dir? El guarro. Ja. Jo vull que digui això. Vau tenir... Ho vas pensar? Vaig No. pensar... Pues tu ho sabràs. ¿Cuánto de lo cabe, tío? Això són les preguntes que hauríeu de fer. No, deixa'm, jo no em penso en aquestes coses. Bueno, Cap pues home vas pensa en mira, això. com que- Quan cada vegada que us ho diuen estan mentint. Ja, sí, jo ho sé, però és que igualment em sembla molt fort que els homes se'ls hi sudi el rabo. Ja, és que em sembla com... Hi ha d'haver algú que no se li sudi el rabo. Sí, a veure, bueno, da igual. No, digues. Anava a dir-lo del cuc una altra vegada. El cuc de seda. El cuc de seda. Se m'ha sortit un... No, allò, el cuc de seda ja ens donem entre nosaltres respostes per evitar aquestes preguntes incòmodes. Hi ha un xat de Telegram on t'expliqueu Per coses. exemple, a la universitat, un amic té parella i li va enviar un missatge així tal qual de he engreixat 8 quilos. Què respons a això? No ho entenc. És que no estic... La teva parella et diu he engreixat 8 quilos. Què respons? Ui, que difícil aquesta situació. Li vam acabar responent segur que és una caca, quan surti se'n va. Jo crec que és una bona resposta. A veure, és divertida, però Però jo crec que va acabar amb discussió. normal. Però No estic entenent el aquesta pitjor és li vam acabar responent, O sigui, No, ja. en Tia, grup. saps que vam fer match a Tinder i el match era amb el seu puto amic? En plan, no les seves fotos, però el seu amic el que va fer match. Sí. I vam parlar primer amb el Perquè és de tontos fer servir Tinder. Però jo Grindr no, Grindr no. Vam fer 2 match. Per què coneix Grindr? Perquè és Que gay. tothom parla sobre això. Calla, però pots... No, és que és un terme mig. És, No- ni està així,
No faig podcast, tinc vida social. Ah, vale. Jo tinc més vida que social que tu, però No, però obligada. Sí! Engagement. Però jo això tinc un dubte. En plan, tu tenies Tinder, però... No, jo no. Jo la primera vegada sí. Tenia Tinder. És que... O sigui, jo el vaig tenir. Tenia Tinder, calla-te. Va fer match amb mi. Va fer una puta captura, la va penjar a Twitter. Vaig patir ansietat. Però només l'havia penjat perquè ho veiés ella. Això no sabia ni si que es podia... Ja, una ets tan ansietat. fort. Vaig denunciar el tuit, tot. Jo vaig seguir tot. Tot el que es denunciava per assetjament. Jo Tot. pensant, no vull que la gent sàpiga que tinc Tinder. Total, tampoc... Així s'escoltaran sonidos de... Ja, Vale. M'ha de dir, jo no he fet un podcast. Ni us l'he mirat el vostre, ja ho he dit. jo crec És que tan t'hauries de violent. quedar aquest micro i posar el pòdium. Sí, és que... De veritat, que complicats són els homes. Bueno, Així. Així, i després, molt bé. però apropa't al micro. Així, no. Així. Molt bé, molt bé. Vale. Després vaig fer match amb el seu amic amb les seves fotos. En plan, el seu amic tenia les seves Guillem. fotos. Ah, vale, o sigui, l'amic tenia en el seu mòbil... El seu amic, el del Colacao. El del Colacao que m'odia. Tenia en el seu mòbil un Tinder amb les teves fotos i el teu nom. Sí. I llavors... Va dir alguna del temps. I vau parlar i el teu amic entenc que li va donar el teu Insta. Correcte. I jo li vaig dir, dame tu Insta. A què fa sentit? Jo no sé lligar, ho va fer ell. I et va obrir ella per Insta, tu? I llavors ens diu que la nostra història d'amor comença perquè jo el vaig obrir per Insta, però jo no crec com... Jo no Perquè a mi quedo com una m'arribaven- arrastrada. Jo no quedo com una arrastrada. Ell va penjar primer un tuit dient, què fas, quin de gali? A mi m'arribaven els matches. Jo no els tenia. De huevos que m'estigui dient això. Ja. Da igual. Bueno, discussions. Següent pregunta. Què opines d'Alberto Gadel? És divertit, és qui es posa a l'esquena aquest podcast. És que sabia que diria algú bo només per... Per llepar-te el cul, si és que és un pericó. Prou d'odiar la gala. Okay. No, és veritat. Tens algun amic gay? És guapo? Tenia. No, sí, tinc. És que depèn quin criteri. Quin criteri? Ja. És que una cosa... Quin criteri? Els homes són el millor que hi ha. Però una cosa, m'ha sorprès molt que els heteros facin com grup per enviar-li un missatge a una tia, perquè nosaltres No, això no és normal, això és entre ell i jo de la universitat, perquè ens seiem al costat. Quantes vegades has pensat en deixar-me? Espera. Contesteu els missatges sols. Com? Tu contestes el missatge sol quan t'agrada algú? Bueno, quan estàu lligant. Sí. Lligant. Bueno, llegant, el meu era bastant trist. Què vol dir Em això? deia coses i no les entenia, el que em deia. Era tan majo al principi. I ara és tan cruel. Tia, al principi era... Tia, las verdades a la cara, como la lefa. Quantes vegades has pensat en deixar-me i si menteixes ho sabré perquè sóc bruixa i sóc una tia? Cap. No sobis al micro. Cap. Que És bonic. mentida, tia. Ella no. més d'una. Llavors, com a sent culpable, intenta que jo ho hagi pensat. Tia, és que m'encanta. Que divertit que tinguis nòvio. És que t'ho juro que en plan... sí. No m'ho creia fins que ara sou tan nòvios. M'encanta. Continueu així. Continueu barallant-vos durant 20 minuts. Tia, és impossible que no hagis pensat en deixar-me. No. Vale, tu sabràs. Quin és el teu record preferit? Quin és el teu record preferit? El dia que vam anar al Moco. És que com pot haver un museu que es digui Moco? És trist. Va ser el dia que li vaig haver de demanar sortir. Però li vas dir tu que t'ho demanés? O... No, m'ho havia estat insistint ella. Jo tot el dia esperant, hermano, així. Va, haz algo. Saps el meme aquell de merda amb un pal? En plan, haz algo, pues així em sentia. Muévete. Així em sentia jo. Sí. Se n'anava a anar, Sí. Tia, ens vam despedir i jo així. I vaig dir, Però va venir corrents. una polla. Perquè a sobre era dia 1. Que em tenia tot el sentit el dia 1. No, però bueno. Vaig haver d'anar jo, asmàtica, jo! Així, oh! Ja, és que... La meva resposta és sí. No, va ser, sí. Però què li vas dir? Com va ser la proposta? Vols ser el meu nòvio? No, va ser vol sortir amb mi. Que bonito, tío. Que bonito. A on? A l'estació de Plaça Espanya. A Plaça Espanya, Plaça tia. Espanya. Ja me joderia. Aquesta relació està destinada al fracàs. Ja, el meu nebot va néixer el 12 d'octubre. Quants anys té? Fa un any i quants mesos? Cantera. Què? Cantera. Què vol dir això? L'estàs preparant per futures generacions gais. És que és difícil perquè va néixer el 12 d'octubre. Oh, el dia de la Hispània. És el dia de Clar. És el record menys preferit. T'ha de pensar-ho. Passa la següent i m'ho penso. Espera't, per què pensaves que era dia 2, el dia que vau començar a sortir?
Perquè és un caput. No, perquè m'apunto. S'apunta les coses al Google Calendar i va posar gala El dia 2. Espera't. Vaig equivocar. T'apuntes les coses que han passat o les coses que No, han me passat? les apunto perquè passin després, no les borro. Estan allà. Vale. Llavors vas apuntar que havies quedat amb la gala el dia 2 i el teu cap continua pensant que va ser el dia 2. No, ara ja no, m'ha caigut. Amb la gala aquella. M'han caigut, He quedat amb la gala moltes... aquella. M'han caigut moltes crítiques per això. Seves. Gala aquella, Amb la gala aquella. Manda huevos. Manda huevos. Tu entens l'expressió me lo meto por el culo? O sigui, entenc que és que t'agrada molt i... Vale. Però no l'utilitzes, no? No la faig servir, no. No, és massa... És massa... Té la de masculí. M'ha enganxat lo de dir me cago. Me cago dic bastant ara. Me cago. I un piló? No, aquesta no, és massa catalana per La mi. vas dir un dia. Un dia, però Dius no he un tornat. tou, cabron. Jo dic un tou. Un tou. Això no és català, però si... Què cony és un tou? Molt. Suposo que és del Un Àlex Penedès. Tous. Això no és un bolso? Un tou. Això no és un tous? Un tou. Això no és un Un bolso. Ai, quin és el teu record menys preferit? ara com A part de totes les bronques... Vaig a Calla't. pensar, I tu... No, deixa el no. mòbil! Deixa el mòbil! Menys preferit... Deixa el mòbil, perquè m'estàs ignorant. Menys preferit és quan ell ha de pensar què hem de fer i ho ha d'organitzar tot. Llavors, quan ha de mirar... Quan ha de mirar els transports públics, comença... No sé on anar. Això és el teu record M'agòbia menys... moltíssim. Això és el record menys preferit. Vale, doncs parlem. Quin és el teu record menys preferit que no he escoltat? Això, quan va ser aquell dia que havíem d'anar des del dia de la Diada, que havíem d'anar d'Igualada a Barcelona i era Em va dia fer festiu. sentir tan culpable. I no hi havia busos perquè era un dia festiu i no s'ho va mirar. El puto bus no ve. I llavors quan s'agòbia, m'agòbio jo. Va ser horrible esperant el bus. El pitjor record. És un merdes. No, el pitjor record del món. Què odies de la Kindergarten? La Quinta Galins. Que bonito, tío. Però allò... Vale. Que bonito el què? Ha dit que m'odia. Ja, que dolent. Aquesta escena està amb una desequilibrada mental. Hi ha coses que mai havia pensat que passarien. Com? No, ell sabrà. No, o Ell sigui, sabrà fer-me sentir pitjor. t'està tenint en un estat d'ànim i els 5 segons, Això és perquè tinc TLP, TDAH, autisme, altres capacitats. És que què vols que faci? La meitat se'ls inventa, altres capacitats i no sap obrir la porta. Avui per sortir de casa la gira cap a l'altra M'he enfadat banda. un piló perquè m'ha mirat així m'ha dit. Ets T'ha tonta. costat, És que li ha costat. No sabia obrir la porta. És un T'ha costat. gilipolles. Altres T'ha costat capacitats. a tu! Altres capacitats Que no saps escriure. i has acabat a humanitats. Fes tu humanitats, va. No sé memoritzar, I jo tampoc. És ser llest i entendre les coses. Cateto. S'ha passat pels primers exàmens plorant 3 setmanes. I què he tret? Una l'ha suspès. Da igual. Sí soy, I què he tret? Un 9,9 i l'altre de suspès. Pa compensar, tia, que no t'enteres. No, Perquè els putos enginyers ho tenen tots mimats i us... No, perquè tenim Sou uns exàmens, llepaculs, tenim merda. exàmens per... I saps el que fa? Que si treu un 10 i un 0 li queden dos un 5. Això posa, Que violent està No. això. Els enginyers tenim exàmens des de que va obrir la universitat fins al nostre dia per Espera, practicar. aquesta escena... això ja ho hem dit. Què opines de la Com? gent Espera, no. És que a mi m'ha creat curiositat, això. O sigui, tu tens una carpeta al Moodle, tens una carpeta que posa exàmens anys anteriors i posa examen 1997, 1998, Mala sèrie. i així fins al... Sí, I has d'anar practicant. pilles l'examen i no escoltes a classe, tu còpies, i si no entens alguna cosa després ho mires, però tu fas exàmens Tota l'estona. tota l'estona. Mira, és que, veus? És que l'enginyeria saben el que han de fer. Perquè arriba un punt que aprens el procediment, no què estàs fent. Però Jo ara, procediment de la meva què? profe de mates, amb ella em pregunta què és un graf i li dic no ho sé. No, això no és un monstre Jo tampoc, de Harry perquè Potter. Una cosa, hi ha gais i lesbianes escoltant. Vale, però el que no entenc és... En plan, o sigui, jo vull resoldre... Vale, doncs ve el meu profe d'empresa, no? També això... Feia empresa, és la pitjor assignatura que he fet mai. Jo contractaré un gestor que em porti els diners. Però espera't, no, lo important és que polles fan els enginyers, ni vosaltres ho sabeu. Clar que no. 3 coses. Anar a classe, no cagar als lavabos de la universitat perquè estan molt bruts. Però molt. És a dir, tu entres, el lavabo està aquí, la porta gira i xoca amb el lavabo. Que asco. I la tercera? Ja no sé què anava a dir. Era per dir 3. Res, tia. Insultar-nos. Res, no No jugar al Clash Royale a classe. És que és tan fort, tia, no ho entenc. En Juga plan, al LOL, tia. No, jugar al no jugo al LOL, LOL. no He jugat. No tocar una persona. Rodees. He jugat al LOL, he sortit de la droga. Calla, uf, que és que m'està fotent un latx. Jo jugo Vale. a fer civilitzacions egípcies.
És allò que me surt als anuncis d'Instagram que corren i els han de matar? No, es diu Faraón, el joc. És com un City Skylines, però d'Egipte. No sé ni què és el City Skylines. És com un sim builder. Has jugat... Sim Builder. Sims! Els Sims, que has de construir una casa, doncs ara el mateix per una ciutat i a l'antic Egípcia. Egipte. Sí. Bueno, me la pela. I què opines de sortir amb una tia famosa catalana? No, aquesta no era la pregunta. Què opines de la gent que ens para pel carrer per demanar fotos? Horrible, la gent té molta cara. És horrible, o sigui, ens veu que tenim presa per anar a un lloc i la paren. Era festa major. Estàvem caminant i va parar. M'estava cagant. Jo crec Bueno, que doncs no vas cagar fins 3 hores després. Però hi ha prioritats. Jo crec que hi ha prioritats. I si només se caga a casa, he d'anar a casa. 3 hores després. Perquè giro dramático Calla ja. de los acontecimientos. És que... Hòstia. Però, espera't. Aquest podcast no el mirarà ningú, però bueno. Però contesta la pregunta. Quina? Què opines de la gent que Horrible. Que Però, tio, jo desenvolupa. Va haver-hi no, aquells... que siguis de números, Ho però jo escoltaran. que sé, 5, 4, 8. Els de Festa Major ho escoltaran. Sí, aquí. segur. Vale. No siguis... Dolent. No. Estàvem sortint de Festa Major i jo estava anant al Toi a pixar. I es van parar i comencen... I comencen a cridar així la Kinda Galins i li demanen una foto. Vale? I un dels, anem a dir-los tontos, un dels 3 tontos, 2 es posen ja per la foto i vale, això és normal, i em demanen a mi fer la foto i jo dic, vale, m'és igual. No. Però se'm posa al costat i em comença, no saps fer una foto? Així no es fa. I pues la fas tu, xul, i li vaig donar el mòbil. Ja està, i per això està enfadat. Sí, jo també m'he enfadat. Enfadat. M'ha confessat que l'altre dia vas fer-te fotos tota l'estona tu a la gent que li demanava. No era aquest, era un amic meu de la UN. Ah. Jo no. És que a mi Jo els tots insulto els homes són els després. mateixos. És a dir, si li he demanat una foto a la gala, jo us he insultat després. Oh, que dolent és, No feu cas. No, si ha sigut una foto normal, foto i marxar, no passa res. No, Però manda huevos demanar-li una foto no aquesta. m'han demanat tanta... A mi em fa Per què il·lusió cony voleu una foto a la galeria amb aquest? Però a mi em fa il·lusió quan me diuen coses tipus ets el meu espíritu animal o merdes així, a mi em fa És content. una això. guarrada o què? No. És en plan... Guarrada el que estàs dient tu aquí, que només pares de berrear. Clar. Quin dia faig any i quin horòscop soc? Hòstia, Perquè no ho vaig dir l'altre dia i segur que no se'n recorda. No. Després, quan jo no me'n recordo Vale, el febrer, seu el Pokémon seu- preferit... El de what? El seu aniversari és el 13 de febrer? No és el 13 de És febrer? tan fort. Que no ho saps? No. Sé que és el febrer. No. 12 de febrer. No. 6 de febrer. No. 8 de febrer. No. Quin dia és? Estàs dient tots els... Quin dia de febrer? És que... Quin dia és? El 23, tio, veus però que si va seria- haver-hi un intent d'atemptat, com no te'n pots en recordar? Molt bona manera de que us recordi a partir d'ara. 23F. Ah, sí, jo no sé això. Bueno, però sabia que hi havia un 3, m'he apropat. I febrer quin... I el 6, d'on el treus? Ja. És que algú més va passar el Tia, 23, 3 per 2 o alguna així, no? Lògica matemàtica divertida. I quin No me'n horòscop soc? recordo. De fet, l'única data que me'n recordo és el dia que van matar Julio César. Quin dia? A l'Idus de marzo, del 44 abans Això de és Crist. mentida perquè a mi, el primer dia que vam quedar, em va començar a dir datos ràndoms i dates molt específiques. Sí. Salidos de marzo. Què has dit? Idus. I què és Idus? Com Tia, les que festes pareix de de març. coses de Roma! És que ho diu i no ho entenc i me fa ràbia, jo vull entendre-ho. Idus. És com unes festes que feien al març. Vale, però quin dia? Idus vol dir festa, al març. No, el 13 de Però març. quin dia? 13 de març. Crec, m'acabo d'inventar això. Tu que has de treure M'acabo cul. d'inventar totalment. I quin horòscop és la Kinda Galins? No sé l'horòscop. Jo sé que jo soc Tauro, perquè m'ho ha repetit ma mare moltes vegades. I ma mare i ma germana és Capricorn. No sé res més. Capricorn no sap parlar. Bueno, què vol dir? És Piscis. No ho sé. No sé. Per què serveix l'horòscop? Per què serveix saber dados de l'imperi romano? No, per res, jo ho Pues admeto. l'horòscop tampoc serveix per No, perquè hi ha gent que basa la seva personalitat en això. Bueno, perquè És molt trist. si saps coses en plan divertides... És molt trist que basis la teva personalitat en el que pensi un planeta d'una persona que no coneix. Compatibilidad Tauro-Piscis. Hacen buena pareja y se comprenderán bien, sobre todo por su fuerte sentido de la amistad. Jo crec que l'Una i jo no vull fer... Som l'excepció. No vull fer apologia a l'incesto, però tot el rato ens estem barallant. Som més germans que amics. Ambos son sensibles y creativos. Tú no eres creativo. No. Bueno. E incluso las diferencias propias de carácter se compensarán. Això és veritat. Totalment. Que bonito, tio. Y se esmerará en dar caprichos a Tauro. Això és totalment veritat. Tu li compres Sí. coses... És totalment veritat. Jo tot el que diu una vegada a la vida li he de comprar. A mi m'ho ha de repetir 5 vegades. Com? A la vez En plan, si se tu dius sentirà crocs, seguro te compra i no. unes crocs. M'apareixen el dia següent a casa. Que bonito. Com et dutxes? Amb aigua. No. Jo tinc... A veure. tu Amb aigua, però bullint, bullint. No. Aigua bullint. Jo no sé com no se li ha desfet la pell. Aigua bullint, al màxim. Per? Perquè és raro de collons, tia. Hot. Surto calentet. Tu com et dutxes? Aigua freda.
mirant cap a on? Cap a la dutxa. Cap a fora, jo cap en fora. Tu cap en fora? Jo cap en fora. És tan gay. Perquè si I ve tu cap a algú- dintre? Jo miro la dutxa. Jo sabia tant que jo sabia tant que tu et dutxaves. En plan, mirant cap a la dutxa, no ho sé, però m'adones vibes. Quina puta merda de justificació és aquesta? Vale, no, parlem-ne. Odia a Aesthetic. Totalment. He de dir Purple, tia. Sí. Per cosé, què? Això és una cançó. Purple. Perquè odio la paraula estètic, perquè és una manera de justificar coses Tot. lletges. No, Sí. són estètic. No, són lletges, són lletges. Són lletges. No entens la vibe. L'Urban Outfitter és una botiga estètic perquè tot el que ven és lleig. Para ja, d'insultar les És estètics. superodiable. És tan fàcil. Jo em sento atacada homòfoba. Atacació homòfic. Com es diu? Agressió homòfoba. Jo sento que sóc víctima. Normal. Això ho he fet jo al principi perquè estic forçat a venir aquí. Estàs forçat. D'alguna manera han de salvar aquest podcast que s'està morint. En realitat, això és veritat. No, m'estic morint jo per dintre. Vale, va. Sida. No, jo hi havia una teoria. Moni, m'encanta. Molt bé, Albert, així m'agrada. Hi havia una teoria que deia que els homes us dutxàveu mirant cap a la dutxa i les ties Regales el cul al lladre si fas te això. poses així. No. Regales el cul. Jo ho faig com l'Unai. Jo de petit tenia por si no mirava cap en fora. Ja, jo també. En plan, jo em cagava. Però se m'ha quedat això. I ara me dutxo sempre a l'esquena perquè és com que estic alerta. Ai, pues ara tindré jo por. Clar, és que, tia, jo no puc anar a la piscina, tia, no puc anar d'esquena. No, jo no puc nedar. A la piscina jo em cago perquè penso que em ve una piranya. Tia, Tu et cagues i els nens petits es pixen. no, jo també em pixo a la piscina. Ja però som dos. Lo de la piscina nedar d'esquenes, tia, tot el rato penso, hi ha un tauró sota meu que farà així. Ah, això em passa a la platja. Això em passa a la platja. Vale, però la platja és normal, en plan, pot venir un tauró. piscina no hi ha. Però a la piscina de l'aigua. A la piscina al millor trepitges un crio. No, A perquè mi hi jo ha vaig- viejas. Buah. No, però Necessito que s'acabi aquest cap. No, m'ho estic passant molt bé, jo. tu vas a la piscina, estàs a la piscina i hi ha crios, i hi ha nens petits. Preguntes. I hi ha nens petits que et van tocant, o sigui, van nedant, van donant cops. Però a quines piscines vas? Jo vaig a piscines de viejos. No, jo no, jo de càmpings. Ah, clar, però és normal. Que a mi em fa molta ràbia perquè nedo i estic al mateix carril i la gent me mira malament. I penso, amore, m'estic tragant el teu pipi. Mira-me bé. Mea-me en la cara. I l'altre dia m'han reconèixer amb el gorro i les ulleres, tia, a dintre l'aigua, en plan, el mateix carril, vale? Estàvem així. I de cop m'atrec les ulleres així i la nena del costat fa així i de cop arriba la seva amiga per l'altre carril i li fa "Psst, crec que és tiktoker, crec que és tiktoker. Estàvem així de lluny i jo, amore, se sent. Sort que vaig acabar i vaig poder marxar perquè lo incòmode que estava nedant al costat d'aquesta persona, jo pensava, Quan has de compartir espai amb una persona no pots reconèixer-la. En plan, si la reconeixes, agafes i et calles la puta boca. Ja. en plan, no siguis, notes que l'estimo, la millor. Després estaven allà nedant i pensava, us estimo. Sou les millors. Tot i que he intentat dir-vos una cosa de lluny i no ho he entès, que jo els hi deia, bueno, da igual, una cosa, els deia en plan, poseu-vos al mateix carril que jo, vosaltres dos al meu carril i jo m'amoc de carril, en plan, perquè volien anar juntes. Llavors jo els deia, pues, poseu-vos al meu, que jo sóc sol, i me'n vaig a un altre on hi hagi una altra persona i així esteu juntes, saps? Perquè penso, jo també m'agradaria nedar amb la meva amiga, no vull nedar amb una persona random fea. De cop i volta no em van fer cas, vaig arribar a l'orilla on estaven sentades i va dir, és l'Alberto Gadea de TikTok, i jo així. Ojalà tenir un pes que superi el meu pes físic, agafar-lo, abraçar-me i tirar-me de bomba a la piscina. També tinc un dubte. Si em tiro de bomba a la piscina del SAF, em faran fora? Perquè jo vull fer, però me fa por i vergonya que em facin fora arrestada. Arrestada de la piscina. Perdó, m'he desquiciat. Tornem al tema. Quin pla de cita / regal seria l'ideal per l'any? És que a mi m'agrada molt anar als museus. És que hem anat a tot. Però s'acabaran els museus, No, no? és que hem anat a tot. Ja no, de tot. Ja he anat a tots. Però repeteixes. Gent culta. Però un regal, va, un regal. M'ha demanat un peluche. Que bonito, tio. Que li puc demanar. Però... A veure, què? Tu vols el peluche o tu vols el Jo? peluche? Ella. De què? De res, vull obrir un Em vas estar una setmana dient peluche. Peluche. Com tu, crocs. I què? No, no jo t'agraden les crocs? no demano res. Jo qualsevol cosa que menciono m'arriba. Vale, però llavors, digue'm, quin serà el teu regal preferit? Ah, molt bé, Suri. Quin seria el teu regal preferit? Va, per mi, el meu regal. Hòstia, és que no demano regals. No demano, jo no demano. És per saber què polles fer... És per saber què polles fer-te a l'any. És que ja, No ho sé. Ja ho estic fent. Bueno, espera, tia, no em fer-ho dels gais. Què saps dels gais?
És que és una pregunta trampa, això, perquè respongui el que respongui. El carrito de l'ama. No l'he vist. Saps classificar els gais? Saps que els gais es classifiquen? No, jo sé que hi ha la separació entre lesbiana i boiera. És molt. És molt, és molt. Qui t'ho ha ensenyat? Sí. Ah? Jo. Molt bé, Gala. Albert, talla aquí per fer talla TikTok. Vale. Ets la millor. Molt bé, Gala. Això es diu activisme LGTB, ho sabies? Com que no? Tia, segur que sí. I qui t'ho ha ensenyat? Si no, Unai? Alguna puta. Una guarra? No. Perquè és la primera desequilibrada mental que conec. Ah, vale. No, és que té sentit. Hi ha una altra equilibrada. Bueno, tu sabràs, Unai, el que vas dir. I amb qui te vas juntant i aquestes cosetes, eh? Amb la gent del Frente Obrero. Tens iPhone? No. Tia, ho he intentat amb tots els medis que se m'ha proporcionat. Totes les coses que fa Apple són horribles. Només valen molt. O sigui, l'únic que tenen per sobre la resta és que són cares. Vale, anem a fer-te la classificació dels gais per acabar el capítol perquè m'ho he treballat molt i vull dir-ho en veu alta. Vale. D'acord. Jo Els gais... Vale, tu dius els títols, te diré. Ja. Però te'ls senyalo primer, vale? D'acord. Hi ha 4 tipus de gais. En plan, com a formes generals, a grandes rasgos, hi ha 4, vale? Joves, Maduritos. no tan joves, Ositos? i després hi ha com els més grans i després hi ha els grans. Els primers són... Twink! Els twinks són els típics en plan sin pelo, que no tenen grassa... Jo tinc molts pèls. Sí. És veritat, necessito que... No, ell no és twink. Vale, menys Però tu mal. vas dir que... No. Vas dir que era nutria. Claro. Llavors hi ha com, en plan, és aquest tipus, el típic gay, en plan Ariana Grande, tal, Sí, la vibe que tothom coneix. Dintre de twink hi ha com cachorros normales, i és com... Això ho he trobat a internet, jo no sabia que existia. I és com un gay normal, en plan, una persona normal, saps? Tu ets twink. Jo no sé què soc, No, tia. tu ets twink. Tia, perquè no... Dale, tu exposa i jo et dic què crec que ets. Jo crec que no soc twink. Cachorro normal és com una persona normal, en plan, rotllo... Jo és que aquí posaria els catalanets, perquè els catalanets no som twinks, en plan... Rotllo, hi ha twinks, però acostumem a ser com una mica més grandotes, tenim pèls... Saps? Grandotes dintre del que cap, saps? Però és que els twinks, tia... Gràcies que facis servir aquesta paraula. Però és que els twinks, tia, són en plan super... Quina descripció. Ja, és que no sé com... Perfectes, en plan, són la cara perfecta Ariana Grande. Vale, és com si algun famós... Digue'm un famós que creguis que és twin. Tia, buah, que difícil. Chris Hemsworth és l'únic famós que conec. No, seria... És que, tia, seria com... Estan obsessionats els homes amb els Chris. És que és l'únic home que conec. És una mica de gelos, jo crec, però el... És superfeo, tio. Ai... Sí. És que no sé com dir-ho, en Timothée Chalamet seria un twink, però si fos Però que no, gay. no sé qui és aquest. Pues no te diré exemples. El Timothy Chalamet. Vale, posa'm un exemple amb algun famós que hagi fet una pel·lícula famosa. Bueno, és que clar, si ha vist Pulp Fiction... Els twinks no fan pel·lis, tia. Bueno, Vale, m'imaginava. Vale, ja m'imagino. busca twink. Llavors hi ha les nútries. Les nútries són una persona en plan primeta, rotllo estàndard, una mica peludet, té barbeta, és com... Això és un twink. Tranquil·leta, Això saps? és un twink, això és molt... Llavors tu entraries en aquest aspecte, jo crec. Però jo no estic musculat, allà posa musculat. No, però perquè una mica musculat en plan vol Perquè dir... no se't noten les Perquè costelles. els twinks... Una mica sí. Els twinks estan... No he fet esport des de fa 3 anys. Vale, doncs això, en plan, els twinks són persones que són extremadament primes normalment. Vale. Llavors, això és el que es diferencia en plan amb les nútries. Llavors hi ha com, dintre dels twinks hi ha com diferents classificacions. Lobo, cazador, cachorro de oso, musculocas. Lobo són els que són... Musculocas. Musculocas són els que estan molt bons, en plan, gym... Ah, vale, que tenen músculs i et posen loca. Sí. Vale. No, normalment és perquè estan loques pel gym. Ah, Llavors gimbro, hi ha... gimbro gay. Sí, Vale. un gimbro però gay. Després hi ha els lobo, que són com... els de dintre de les nútries poden tenir entre 20 i 35 anys i els lobos són els que tenen 35, estan fuertotes, fan mi Japó, normalment estan rapats i porten barba. Un skinhead. Sí. Després els cazador, jo he posat, és com l'evolució dels twinks però que no entren en la categoria ni de nútria ni d'oso. Algú que sent atracció pels ossos i que no Per què quan escrius en diferent... Perquè ho ha copiat. ho he copiat vale. d'internet. No correspon als estereotips físics ni d'oso ni de cachorro. En plan, és com Vale, una persona lo que sobra, normal lo que sobra. que li agrada aquest tipus de Per persona. eliminació. Vale. Sí, bàsicament, en plan, si no entres ni en un ni en l'altre et quedes com a cazador. Cachorro de oso. Després hi ha els Què és cup? cachorro de... Es diuen cup. Que es deu pronunciar diferent, però jo li dic el cup.
que són els que, en plan, són com ossos que no són encara tan grans com per ser ossos, en plan, no tenen 35, 40, sinó que tenen com 20 i pico, però que ja veus que acabarà en un oso. Llavors cachorro de oso, que és el cub, i si no, quan ja són grans, són els ossos, que són, no cal descriure, no sabeu qui són. Molt gordo. No, després hi ha el xup, que és en plan, l'oso normalment no està grassolet, en plan, simplement és fuertote, però després hi ha el xup, que són les persones que sí que tenen en plan sobrepès i que estan aquí seleccionats com a xup. I després hi ha els daddies. Ixos, jo. Els daddy issues, sí. Els daddies són, pues, els daddies. Però us heu de quedar amb twin, nutria, oso i daddy. I llavors hi ha al mig pues, coses posa, que... Posa. A veure, jo crec que l'Albert... Puja. Jo crec que és entre cazador... Jessica? Ja, és que no sé. Baixa. I musculoques. L'Albert Músculo, no sé. Musculoca, tia, no he tocat un gym en la meva vida. Ah, vale, no, clar, jo havia entès que era que t'agradaven els musculosos. No, clar, és que a Grindr, per exemple, has de posar què ets tu i qui t'agrada. Ah, vale, jo estava pensant què t'agrada, jo posava què t'agradava. No, a mi m'agraden les nútries. Criminal. Pues no ho sé. Sí, un trio. Vale, pues no saps què... Jo tu te diria nútria, perquè ets en plan... Què té la càmera allà? Què té de què? Quasi. Bueno, nois, ens anem a fer un trio. Us deixem aquí. Hem estat xerrant molta estona. Jo després... Una cosa. Si em deixes o et deixo, puc seguir penjant aquest capítol. Sí, vale, perquè la teva puta nòvia vegi que jo sóc millor. Adeu. Adeu. Què?